Blanca Àries ens convida a la Biblioteca de Ca Dona. És el seu refugi actual perquè està fent recerca sobre la figura de l'Amazona a partir de revistes, textos i imatges que troba a l'arxiu d'aquest espai feminista de Ciutat Vella. La Blanca és historiadora de l'art de formació i ens explica per què no pot evitar transformar les seves investigacions en obres d'art. Hola, Blanca. Hola. Què tal? Com estàs? Moltes gràcies per convidar-nos al teu refugi, que és la Biblioteca de Ca Dona a Ciutat Vella, a Barcelona. Explica'ns una mica per què has escollit aquest espai com el teu refugi. Què és el que estàs fent aquí, tu? Bueno, jo porto uns mesos treballant aquí amb l'equip de companyes del Centre de Documentació de Ca Dona, que són voluntàries, i és que a mi fa uns mesos em van donar una beca de creació a la Sala d'Art Jove on podia investigar al voltant de la figura de l'Amazona. I a Catalunya, dintre de la tradició lesbofeminista, hi ha hagut bastantes persones, entre elles la Grete Laman, que té el fons aquí a Ca Dona, que ha treballat molt al voltant de la figura de l'Amazona, no? I que s'hi ha identificat molt amb la figura de l'Amazona a nivell polític. Llavors, jo tenia algunes relacions afectives ja amb les companyes del Centre de Documentació i vaig fer aquesta proposta pensant que podia investigar amb el seu acompanyament. Llavors he estat venint aquí durant uns quants mesos i hem estat recuperant tot aquest material, que hi ha moltíssimes coses, fent una recerca al voltant de la paraula Amazona, però també de la paraula labris, que és aquesta destral de doble filo. Ostres, la del tatuatge. Sí, que és l'arma de les amazones. I, bueno, clar, és una figura que més o menys en l'imaginari popular està bastant present, però especialment en l'imaginari del lesbofeminisme es recupera com una figura d'emancipació i com una promesa de la possibilitat de viure en una utopia feminista i separatista també, no? Aquí, per exemple, apareix el labris amb aquesta connotació com d'eina d'amazones. Després també hi ha unes revistes increïbles que es van editar al voltant de la figura de la Grete Laman, que era una persona molt potent. Van passar moltes coses, no? Però entre d'elles que es va crear una xarxa d'amazones, la va crear ella amb la Dolors Majoral, i aquesta... Aquí a Barcelona? Aquí a Barcelona, sí. I aquesta xarxa va fer moltíssimes coses, no? I entre d'elles van editar el número d'una revista, que era aquesta, que li van dir Amazones, i que és una revista, això, que d'alguna forma revisa el mite des de molts llocs. I aquesta imatge, per exemple, m'ha acompanyat de manera molt propera durant la investigació. A mi sempre em passa com que hi ha imatges que m'arrosseguen, i aquesta ha sigut una d'elles. I què és el que t'interessa d'aquesta imatge? Clar, o sigui, jo quan arribo a aquest número, ja el primer que em sembla increïble és que l'Amazona no és una figura que es vincula a la violència o no a una violència ofensiva, sinó que és una figura vinculada a la tendresa. O sigui, com a portada no escullen una persona armada, sinó que escullen una imatge de tendresa que és la de dues dones fent-se un petó. I a més la O de les Amazones és també de nou aquestes dones fent-se un petó. No? I m'interessava com pensar en altres idees de l'Amazona, en altres lectures de l'Amazona, que no fossin a través d'aquesta idea tan bèl·lica, no? Com d'una dona que va al camp de batalla, sinó també com que és tot allò que passa quan l'Amazona no està al camp de batalla, que és que s'està cuidant i s'està estimant amb les seves amants. I encara que aquesta Amazona sí que és una Amazona una mica més bel·licista, m'agrada molt també el fet que està com molt degradada, no? I no degradada en el sentit d'aquesta malmesa aposta, sinó de que ha suportat el pas del temps, d'alguna forma. I a mi m'interessa també molt com repensar quina és la nostra relació amb l'antiguitat, com ho podem fer per esdevenir més antigues davant d'un present que ens demana tota l'estona esdevenir cap endavant i seguir aquesta narrativa del progrés que és totalment insostenible. Doncs com podem trobar imatges en el passat que parlen de nosaltres i que ens conviden a viure en una temporalitat més lenta i més antiga. Llavors tu estàs aquí llegint, investigant, trobant totes aquestes revistes que, per exemple, aquesta és del 87, no? Vull dir que tu vas mirant què hi ha hagut en la tradició catalana del tema de l'Amazona i què en faràs de tot això? O què és el que esperes que surti de tota aquesta investigació? Clar, jo quan vaig començar a treballar amb la peça tenia bastant clar que volia que fos un procés col·laboratiu, però jo tampoc no sabia com es feia, no? Perquè no ho havia fet abans d'aquesta manera tan evident. Llavors el que vaig fer va ser reunir-me amb les persones que tenien una vinculació més o menys antiga, però en tot cas com una relació d'afecte amb l'arxiu de Ca Dona, i
i demanar-los doncs, això, de trobar-nos per veure què podíem aportar cadascun al projecte o si ens venia de gust formar part. I em vaig reunir amb 8 persones al principi, em penso, i entre totes vam començar com a desenvolupar un calendari de sessions on jo dinamitzava aquest procés i entre totes anàvem tenint converses que jo enregistrava i que després formarien part d'una peça que no sabíem com era. I en paral·lel anàvem tenint converses on parlàvem d'una possible peça de ceràmica, perquè jo pensava, clar, quina és la manera més lògica d'explicar un mite, no? O quina és la manera més tradicional d'explicar un mite, que és des del primer lloc on es va explicar des de la ceràmica, no? Llavors vam començar amb la idea de fer una peça de ceràmica que no sabíem com seria, però que sí que sabíem que integraria aquests àudios que havíem estat registrant entre totes. I al final el que ha acabat passant és que entre totes, entre com, no ho sé, 14 mans, o en alguns moments més, inclús 18 mans, vam acabar fent una peça de ceràmica on hi ha com una mena de cràters on posarem altaveus que recullin l'àudio d'aquestes sessions en el que hem estat parlant sobretot era de quin és el material que hi ha a l'arxiu sobre la figura de l'amazona i com ens interpel·la a nosaltres, quina és la figura de l'amazona que ens interessa per deixar-nos acompanyar per ella i com d'alguna forma invoquem aquestes amazones que semblen arcaiques però que estan molt presents. Aquest treball que estàs fent aquí a Caladona en realitat forma part de tota la teva pràctica artística que al final reflexiona sobre això, no? Sobre els mites, sobre el lesbianisme i també sobre la feminitat o la vulnerabilitat. Clar, tu el que fas són investigacions, no? I ara jo crec que ha quedat molt clar en què consisteixen aquestes investigacions, perquè a vegades sembla que quan diguis que algú és investigadora no saps ben bé què fa. Vull dir que tu segurament dediques molt de temps, a part de crear, doncs, a llegir, a rebuscar, a trobar idees que t'interessen. A mi el que m'interessava preguntar-te és per què esculls l'art, no, com a via per fer aquestes investigacions quan tu podries doncs, també fer-les des de l'acadèmia, que de fet crec que també estàs fent aquesta via, no? Però per què sents la necessitat? Tu has sigut artista sempre? Clar. Bueno, jo no sé si he sigut artista mai encara, i no ho dic per aquesta cosa de que l'artista em sembla una figura que s'ha de revisar, no, jo ho dic perquè tinc molt de respecte per les artistes i perquè jo faig art quan puc i quan tinc els diners per fer-ho també, no? O sigui, jo no tinc una pràctica d'estudi, no vaig cada dia a un estudi, sinó que quan se'm presenta un projecte que tinc la necessitat d'aterrar en una peça d'art, ho faig, i això pot ser que sigui normalment 1 o 2 vegades l'any, no? Però, clar, per mi és molt evident, jo sempre treballo amb imatges, sigui des de l'acadèmia o no, encara que els límits de l'acadèmia, òbviament, em tensionen molt i crec que no sóc tan bona com em penso utilitzant el llenguatge de l'acadèmia, però el que m'interessa és treballar al voltant de la cultura visual, no? Sempre jo utilitzo la mateixa metodologia, que és com la metodologia de la cartografia visual, que és com agafar imatges que aparentment no tenen una relació entre elles o que tenen una relació feble entre elles i intentar generar un mapa de quines relacions casuals, quins parentius es poden generar entre elles. Llavors, a partir d'aquesta estranyesa, d'aquests vincles que són anacrònics moltes vegades, que són impropis, o sigui que la història de l'art no es permetria, començo a generar tant les meves investigacions més teòriques com les meves investigacions pràctiques. Jo crec que una mica la necessitat d'aterrar-ho en una peça també és per, no ho sé, per parlar un llenguatge que superi la paraula, no? Perquè moltes vegades la paraula és prou incapaç d'allotjar tot allò del que volem parlar o també és a vegades poc capaç de vehicular l'afecte i llavors també m'interessa que l'univers en el que treballo s'expandeixi una mica més enllà del text. Que et sembla una mica freda potser o l'aproximació aquesta acadèmica que repeteixo, és a dir, tu estàs fent una investigació predoctoral, no? A la Universitat de Barcelona. Jo dic que estic fent un doctorat però és mentida perquè jo fins que no tingui una beca no diré que estic fent el doctorat, no? I això també és una cosa que m'interessa molt a mi perquè
hi ha una aura al voltant de l'acadèmia que fa que sigui molt fàcil criticar-la, no? Sempre quan parlem de l'acadèmia parlem d'aquesta acadèmia en majúscules, que són els senyors que tenen càtedra, que són el pitjor, no? Que són com el coneixement blanc i el coneixement occidental i que estan en contra dels altres sabers que han estat subjugats per aquest gran saber hegemònic, però ara mateix la realitat de l'acadèmia és que hi ha molta gent que està treballant allà de manera superprecària i supervocacional també, no? Perquè si tens tantes ganes realment de dedicar la teva vida a alguna cosa que no et dona diners és perquè sents una passió molt forta per allò, no? Llavors també m'interessa com treballar en aquesta intersecció entre la pràctica artística i l'acadèmia, perquè al final el que em mou a mi per fer qualsevol tipus d'artefacte o de text és un amor cap als objectes i els subjectes dels que m'envolto, no? Llavors, com la idea aquesta de desmitificar l'acadèmia i fer entendre també que ara mateix estan passant coses, no? Com que és un caldo de cultivo bastant interessant, és una cosa que també em sembla estimulant com de pensar. No recordo per què ho deia això. Bueno, perquè t'he preguntat si et semblava que la paraula o les maneres de treballar de l'acadèmia feien que tot quedi fred i que tu potser a través de la pràctica artística... No, el que està clar és que l'acadèmia et fa passar per un aro, que és l'aro de la burocràcia i l'aro de, no ho sé, utilitzar paraules amb les que no et sents supercòmode, o si utilitzes paraules amb les que et sents còmode, haver de fer un peu de pàgina enorme justificant per què parles en neutre o per què utilitzes aquesta autora, etc. no? Però jo crec fermament en la capacitat de la paraula de ser tendra, també. El que passa que potser no en el marc de l'acadèmia, o si és en el marc de l'acadèmia vigilant-ho molt més, no? Sent molt més intencional, però bueno, en tot cas el que m'interessa és fer veure que l'acadèmia pot no ser tan rígida si deixem que no sigui tan rígida. I ara explicaves que tota aquesta investigació es transformarà en una peça de ceràmica, però també em comentaves que no tens una disciplina concreta, sinó que a vegades transformes les coses en performance o en videoart, també en funció dels encàrrecs que reps, no? Et sents orfe de disciplina? Una mica com funciona això? Com esculls quina investigació s'ha de convertir en quina peça artística? Clar, això té molt de sentit el que has dit, perquè jo sempre m'he sentit molt impostora en el sentit que jo soc historiadora de l'art, no? Historiadora de l'art, i se m'ha recordat molt això en segons quins contextos. Com dient que no tens, per exemple, formació en arts i disseny? Exacte. Llavors, clar, jo no tinc com deia, no tinc una pràctica d'estudi, tampoc no tinc una disciplina que em senti com meva, no? Que em senti pròpia. Llavors, el que m'acostuma a passar és que jo estic treballant amb un imaginari que de cop em reclama una materialització concreta. I si aquell imaginari reclama un vídeo, doncs serà un vídeo, i si reclama una performance, serà una performance, o en aquest cas reclamava de manera bastant evident una ceràmica i serà una peça de ceràmica. Però, efectivament, primer, el meu treball és com començar a pensar en aquesta part més conceptual i després pensar en un aterratge. És per això que no tinc una disciplina molt determinada. I potser per aquesta part que tens de la formació en història de l'art també treballes assessorant museus per fer que les seves col·leccions tinguin una mirada o una lectura LGBT doncs més evident. I et volia preguntar una mica com funciona aquest assessorament i què és el que et demanen o quins són els reptes que creus als quals s'enfronten els museus sobre aquest tema, que suposo que són molts, però que també sembla que cada vegada s'està fent millor. Suposo que també gràcies a la feina que feu gent com tu. Sí, és un tema molt complex i que té moltes, té moltes particularitats depenent del museu, depenent de l'espai, etc. Però jo crec que ara mateix estem en un moment on hauríem de començar a pensar en un gir, no? Que és que els museus, en lloc de pensar en incorporar allò LGTBI com una temàtica, ho comencin a incorporar com una perspectiva i ja donant un pas més, incorporar-ho com una metodologia, no? O sigui que allò LGTBIQ+ pugui servir com un espai de pensament que ens ofereixi eines crítiques per generar noves metodologies i noves epistemologies. O sigui, a mi la meva preocupació és que de cop estiguem fent totes les exposicions amb una temàtica, no? I que el museu es segueixin reproduint segons quines dinàmiques dintre de, en el marc
de treball o dintre les oficines, etc. Llavors jo el que he fet normalment han estat propostes més vinculades a la programació pública, però també crec que és necessari començar a pensar doncs, en aquests acostaments més doncs no sé com dir-ho, més de recursos humans, si vols dir així, no? Hi ha una cosa que també em sembla molt important a mi, sempre que treballo en museus m'esforço per fer-ho saber i en general m'esforço per fer-ho saber, que és que els museus no ens estan fent cap favor integrant aquestes temàtiques o, afortunadament, perspectives a les seves col·leccions o en les seves maneres de treballar, no? Sinó que jo he cobrat consciència d'això molt quan he tingut persones trans i persones no binàries a prop, que és una fortuna treballar amb persones trans i treballar amb persones no binàries que volen compartir la seva experiència amb tu i que volen compartir les seves vivències amb tu per tal que tu també puguis gaudir d'aquesta sensibilitat d'alguna forma, no? O sigui que jo sempre m'esforço molt com per treballar en la línia de l'agraïment i no del fer un favor, no? Com d'aquest gest tan paternalista del final els museus estem integrant-vos, com que l'exercici sigui al revés, no? Entendre el museu com una institució pública que ha d'estar al servei de la ciutadania i que per tant ha d'estar agraïda a la participació ciutadana, en aquest cas a la participació de les persones LGTBIQ+. I que a més segurament molts dels museus que tenim a prop ja tenen obres o en els seus fons tenen artistes que van integrar tots aquests temes i que simplement ha sigut la mirada dels programadors o de la gent que ha treballat que no ho ha sabut veure. Exacte. De la mateixa manera que no cal tenir artistes LGTBIQ+ a la col·lecció per poder fer una col·lecció queer, no? O projectar una mirada sobre la col·lecció. Per mi és molt interessant el tema de ser conscients que al final el que estem fent tota l'estona són males lectures. Jo soc molt defensora de les males lectures, no? Com al final, qualsevol lectura que fem sobre una peça, per molt gran que sigui el nivell d'informació que tinguem sobre aquell artista o el que sigui, serà una lectura esbiaixada perquè estarà filtrada pel nostre cos i per la nostra subjectivitat, no? Llavors, com entendre que qualsevol lectura és una mala lectura, crec que és una via també per obrir-nos a interpretacions de les col·leccions i de les peces noves. Blanca, moltes gràcies per ensenyar-nos el teu treball i per obrir-nos les portes de la Biblioteca de Gala Dona. Ens veiem a la propera.